Passaré només a exposar l'última part, és a dir, la part dels acords i els atesos, perquè penso que, en tot cas, tota aquesta argumentació queda prou aclarida en la moció. En tot cas, si després hi ha necessitat, en la segona intervenció de rèplica, ja ho podríem aprofundir. Però passo a, diguem-ne, concretar allò que demanem en aquesta moció, que és, de fet, molt curt. Atès que les deposicions i orines de gossos continuen sent un problema encara no resolt en l'espai urbà, la creació d'un espai de socialització adequat podria ajudar a disminuir la brutícia d'origen animal als carrers i places, atesa la necessitat que els gossos quedin alliberats durant una estona de la limitació constant d'anar lligats en l'espai urbà, atesa la conveniència que els gossos es relacionin en règim de llibertat amb altres gossos per tal de possibilitar la socialització que permeti millorar la conducta i l'acceptació dels animals, atesa el que disposa l'ordenança reguladora de la protecció, tenencia i venda d'animals de Castellar del Vallès en el seu article 23, espais reservats als animals de companyia, atès que els propietaris sovint troben a faltar un espai on el seu animal pugui córrer sense perill per a la resta de ciutadans i sense la preocupació que es pugui perdre, atès que ajuda a millorar la conducta i la integració dels gossos en l'espai urbà. Per totes aquestes raons, el grup d'Esquerra de Castellar del Vallès proposa l'adopció del següent acord. Primer i únic, crear una taula de treball amb la participació del regidor responsable de l'àrea animal, tècnics municipals, entitats animalistes i oposició amb el propòsit d'estudiar l'adequació d'espais d'esbarjo o socialització grans i tancats que permetin a gossos córrer lliurement, tot evitant la possibilitat de fugida o pèrdua. La taula de treball estudiarà la possibilitat de proporcionar aquest espai bancs per seure, font d'aigua, accessoris d'entrenament, expenedors de bosses d'escombraries, de deposicions, contenidor per les bosses, llum i altres elements que es considerin convenients o apropiats per l'objectiu proposat. Moltes gràcies.